L'Escola de Doctorat de la UDL, ubicada al campus del Rectorat, és el centre que organitza i gestiona tots els programes de doctorat de la Universitat de Lleida. Amb la missió de dirigir el conjunt d'activitats acadèmiques i administratives pròpies dels estudis que porten a l'adquisició de les competències i habilitats necessàries per a l'obtenció del títol de doctor o doctora en qualsevol dels programes de la UDL. L'escola ofereix 15 programes de doctorat que abasten totes les especialitzacions en els que la UDL és capdavantera, així com altres de caràcter interdisciplinar i plural. La UDL ofereix una recerca multidisciplinària que s'especialitza en 4 grans àrees de coneixement: agroalimentació, tecnologia i sostenibilitat, desenvolupament social i territorial, biomèdica. L'Escola de Doctorat de la UDL vetlla molt especialment per l'excel·lència de les tesis defensades, per la internacionalització dels programes de doctorat i per a fomentar la transferència del coneixement i que els resultats de la recerca arribin a la societat. L'escola de doctorat és molt cosmopolita, perquè al voltant d'un terç del personal investigador en formació venim d'altres països d'arreu del món i ens sentim molt acollits. L'escola veia per la nostra acollida, amb, per una banda, un manual de benvinguda i, per altra banda, amb un programa de mentoria d'ambaixadors que ens guien a l'inici dels estudis quan arribem a un país nou. L'escola ofereix diverses mencions. Doctorat industrial, menció internacional i cotutela internacional. Fer el doctorat a la UDL significa formar part d'una comunitat investigadora compromesa amb l'excel·lència acadèmica i la internacionalització. L'escola de doctorat és una escola dinàmica, perquè organitza anualment una jornada de doctorat amb una important participació dels investigadors en formació, per tractar temes d'actualitat i especial interès per nosaltres. La UDL ofereix programes de qualitat i oportunitats de col·laboració amb centres de recerca d'arreu del món, afavorint la transferència, el coneixement i el desenvolupament professional en un entorn innovador. Els estudiants de l'escola treballen o col·laboren en els 61 grups de recerca de la UDL. Crec que l'escola de doctorat és capdavantera en molts temes. Un de molt important és que té una cura especial en la salut emocional dels seus estudiants. A més, també crec que el tracte personal, l'accessibilitat i el suport de l'administració o també de les comissions acadèmiques són característiques que els estudiants aprecien molt. I han desenvolupat una guia de bones pràctiques per afavorir i tenir cura de la relació entre directors i doctorands i la formació tant a directors com a doctorands en aquesta temàtica. L'escola de doctorat està compromesa amb la societat, perquè vetlla per promocionar la divulgació científica mitjançant la participació als concursos Hilo-tesis, tesis en 3 minuts i presenta la teva tesi en 4 minuts. Aquestes oportunitats són espais de trobada amb investigadors d'altres universitats. A l'Escola de Doctorat de la UDL es defensa el valor de la recerca per transformar el món. S'ofereix un entorn dinàmic i col·laboratiu d'aprenentatge, amb recursos i grans oportunitats per a la formació doctoral. L'Escola de Doctorat està oberta al món.